Gràcies per continuar treballant aquí a Sitges. Gràcies per la feina que heu fet fins ara. No us puc donar la benvinguda perquè ja fa temps tots que esteu aquí, però sí que us vull agrair la feina que heu fet fins ara. Hem passat un any molt complicat, estem encara en un any complicat i difícil. La policia sou un servei essencial que ho heu passat d'una manera també amb moltes dificultats, per tant, des de l'Ajuntament i com a alcaldessa, però com a tots els sitgetans, us vull donar moltes gràcies per tot el servei que heu fet. I us vull encoratjar a continuar treballant per Sitges, per sitgetans, per servei públic i donar-vos les gràcies. Sí que a continuar treballant. Moltes gràcies.